23 de juny del 2019. Són les 10:41 i esto és el podcast de Checking Parme. Hola, benvinguts a tots a este primer programa que serà, i esperem que en el futur facin més, del projecte de Checking Parme. Checking Parme de moment és un blog, però en fi, veiem que quasi tot el món grava els seus podcasts, els seus programes de ràdio propis. Al final aquí ens hem animat i, en fi, també volem apostar per este format, que ja va bé per als temps que corren, que el digital i també que desgraciadament la gent no llegeix molt, que és una llàstima. Doncs la gent prefereix altres formats com els vídeos o els àudios, com en este cas. I en fi, bé, des de jo aquí, el Xolutot, havia pensat que per a un bon començament del programa podíem parlar, per exemple, no, crec que és obligat que parlem d'una saga que jo crec que ha sigut essencial en el survival horror. Com heu llegit en el títol del programa, parlarem d'Alien en general. La saga d'Aliens de Ridley Scott, James Cameron, no sabem bé, el creador, en fi, els dos creadors principals de la saga, se podria dir. I bé, pensem que és important. El per què? Doncs perquè Ridley Scott, possiblement, sense saber-ho, va crear el que se podria dir el survival horror modern en el món dels videojocs. A molts articles que he escrit sempre al blog he parlat de que, evidentment, el survival horror beu molt del món del cinema. És obvi, que hagi jugat, és obvi que se basa en el cinema. En l'anàlisi que vaig fer de Project First Start, si ho he pronunciat bé, és el primer survival horror que se podia considerar com a tal, és aquest, Electronic Arts, desgraciadament una companyia que bé, no és molt del meu gust, però té un currículum un poquet, en fi, qui sàpiga de videojocs sap el que dic, però era això, Electronic Arts se podria dir que va crear el primer survival horror en Project First Start. Un joc per a Commodore 64, que va així en el 70... No, mentira, en el 86, perdó. En el 86 va així. Va així en el 86 i realment veu de la saga Alien, que ha jugat, en fi, hi ha referents constants i quasi des del principi, l'estètica de la nau espacial en la que estem, els parets... Els bitxos que ixen també posen nous, que per cert se pareix a Aliens, però la trama després no té res molt a veure, cosa molt positiva, encara que copie la influència d'esta saga cinematogràfica de la Fox. Project First Start, en la seva trama agafa una altra línia, en fi, una altra base. Penso que és important que parlar en un primer podcast i en fi de survival horror, de jocs de supervivència i terror, sobre la saga Alien, perquè és això, va influenciar directament a aquest joc. Tenim aquí un company, un col·lega, un amic, un germà. Tenim aquí a Golcos. Bona nit, Golcos. Bona nit, Xolutot. Bona nit. I bé, estem aquí
sempre podia haver fet jo el programa soles, però en fi, dic jo, ell que està ben entès del tema, per què no convidar-lo? I també que, no sé, un programa de ràdio, no sé, agrada més quan hi ha 2 persones. Està bé que també siga uno soles contant cosetes i tal, però en fi, jo crec que també se fa més dinàmic i més entretingut si hi ha 2 persones involucrades, pense jo. Principalment volem parlar en este programa més bé d'Alien, simplement. Per això volíem resumir-ho. Jo crec que parlar a lo millor endinçar-nos massa en Project Fair Start, igual a lo millor mos eixim del tema, que també seria coherent, perquè és que és un joc, ja vos dic, si entreu al blog de Checking Pasme podreu veure un anàlisi de Project Firestart, un joc per a la Commodore 64, llançat en 1988, presentat en enormes disquets d'estos, més grans que els primers disques, els primers disquets d'estos que ocupaven una mà. Eren dos disques floppies que en realitat tenies que donar la volta per les 2 cares, o sigui, realment tenia 4 cares el joc. I bé, jo crec que sense m'estic enrotllant massa, potser millor passem a parlar aquí en el company Golcos. I, en fi, què podies contar-nos sobre la saga Alien? Pues va començar, va trencar un poc en el cinema d'aquella època, no? Que era... no era tant de ciència-ficció i molt menys de terror. I és una pel·lícula que va connectar molt, Alien el octavo pasajero, de Ridley Scott, va connectar molt en la gent, perquè els protagonistes no eren militars ni gent armada, eren transportistes, podíem ser qualsevol. Eren camioneros de l'espai. Sí, exacte. Sí, veritat, eren treballadors de l'espai. Eren obrers. Sí, eren... I també el que volia aconseguir Ridley Scott en aquesta pel·lícula era també trencar un poc en lo típic de la dona assustar, que s'engolix i no fa res. Esta pel·lícula està més feta per posar nerviós a l'home, perquè de fet en la pel·lícula l'escena del facehugger és el que vol transmetre a l'espectador, posar nerviós a l'home, perquè és un paràsit violant a un home. Vaya que sí, se podria dir que el facehugger té un membre viril. Sí, que introdueixen... Totalment. Sí, veritat. Algo així, sí, no? Sí, exacte, però a la cultura de l'època i encara ara això referència un poquet homosexual, se podia dir, i clar, en aquella època, al millor 70, no, això era No, però és que estem definint concepte de violació i damunt per part d'un paràsit. O sigui que sí. Ho empillorem. Sí. No, i bueno, les referències també, si me pots permetre interrompir-te un poquiu. Sí, clar. Les influències, per exemple, de Giger, el dissenyador l'il·lustrador suec. És de Suècia? Era de Suècia? Crec que sí. Referències sexuals d'aquest tio dibuixant eren molt explícites. Sí, perquè l'Alien van tindre que retocar-li el cap, que acabava en forma de falus. De falus, sí. Sí. Un falo, era un falo, estava clar. Estava claríssim, sí. Hasta la cua. Sí. La cua també, era un pardal. Mare meva. Bé, doncs... Bé, què més coses ens podies contar sobre la saga Alien? Pues és de les poques pel·lícules que se podria dir que és terror gòtic, perquè sempre en eixa foscor opressiva, en un monstre de pesadilla que no saps per on va eixit, pues posava nerviós a l'espectador. I també, bueno, per l'època, o sigui, tots diuen que té un toc a sèrie B, però, o sigui, perquè tot estava fet en material casero, però, vamos, va quedar genial, on va parar. Pot ser, crec recordar, no sé si en algun llibre o en algun com es va fer, no sé, algun documental o algo, no sé si vaig llegir que possiblement l'Agarracares el van fer van anar a una peixateria. Era peix. Quan en la primera pel·lícula el tipus se desenganxa l'Agarracares. Sí. Era peix. De fet, en eixa part
si la passes a càmera lenta, pas a pas, en mil·lisegons, hi ha una part, quan salta el facehugger de l'ou, que ahí passa tot molta pressa, Sí. A mil·lisegons se veu com ix de l'ou i tal. I hi ha una part que se nota un poquet de pellet de peix per ahí. Però clar, com eixa part durava menys d'un segon, pues no Sí. se notava. Però passant-lo a Xina, pues sí que ho pillaves. Sí. Bé, Golcos, i què ens pots contar de... En fi, alguna curiositat d'alguna de les 4 o 5 o 6 pel·lícules, no? Perquè Prometheus i Covenant també conten, sobre, en fi, esta famosa saga Alien. Curiositats. Bueno, per exemple, la curiositat que de la primera pel·lícula, que poca gent coneix, és una escena eliminada que crec que la van implementar en la Director's Cut, de Ripley anant per ahí per la nau, troba la guarida de l'Alien i troba gent, amics d'ells en la paret, clavats en mocs i transformant-se en ous, bàsicament. Com va influir, per exemple, aquesta versió Director's Cut amb el que després James Cameron va fer en la segona pel·lícula? Clar, esta versió estesa no va influir, o sigui, no ha influït perquè se va quedar primer la versió cinematogràfica i a partir de lo que se va retallar, que va eixir després en la Director's Cut, Cameron va fer el seu mode de reproducció d'Alien, que era a partir de la reina. En la primera, segons Ridley Scott, era transformar-los en ous. Però com ho va retallar, pues Cameron va tindre... Clar, Cameron va tindre com a ample després per a... per posar a la reina tranquil·lament. Ahí està. I de fet és una cosa que m'agrada més. Sí, perquè és un poquet estrany, no? O sigui, transformes a gent... necessites transformar a gent en ous perquè després isca un bitxo que necessita més gent. És un poc... Sí. És un poc tirar la cara a la basura, no? Sí. No, possiblement ahir jo... Bueno, si te puc interrompir una altra volta. Sí, clar. Jo crec que ahir més bé és... En els 80 jo crec que se buscava també explicar-li a l'espectador per què eren les coses. Ridley Scott a lo millor, com és més intel·lectualillo, així com podien dir, ell no volia buscar les explicacions, volia mostrar algo simplement i ja està. Però en fi, que jo penso que lo de James Cameron és interessant i que de fet, parlant de videojocs, la gran majoria de videojocs que s'han fet han agafat... Sí, la llicència de James Cameron. Ahí sí, la de Aliens. Exacte. Sons, veritat, SFX, aquestes veus de gavines que fan els aliens quan es disparen. Sí. I lo que és la majoria de videojocs agafen una temàtica similar a la pel·lícula d'Aliens, no? Una infestació d'aliens enorme i que deixen per tot arreu. Només hi ha 2 jocs... Sí, de la segona pel·lícula. No, només hi ha 2 jocs que agafen la llicència d'Alien a l'octau passager i són de fa poc. Sí, que és de fa 2 dies. Són Alien Isolation i Alien Blackout. Sí. Són de fa 2 dies. Sí que és de veres, sí. Bé, també, bueno, crec que també hi ha un joc per ordinador, també, Amstrad, o no sé, un ordinador bastant vell també, ara no estic ben documentat, però també hi ha una aventura gràfica o alguna així, d'estratègia de la primera pel·lícula d'Alien, però era molt l'aventura de text, que era... No era gràfica. Era aventura gràfica o quasi ni això, que... Era com de la Conan i mazmorres que havia no sé, també un ordinador molt antiu i era així, que no era un Zelda ni... Era text, aventura de text. En fi, però sí és veritat, en el món dels videojocs la veritat és que han agafat la llicència de la segona pel·lícula, dona més joc, dona més explicació a tot i jo crec que això és més atractiu també, no? Sí. Per survival horror pots combinar la foscor i que t'eixquen bitxos en la foscor. No sé si element de caiguen més, un poquet d'element d'acció... Que de fet
Eixa ambientació la va aconseguir molt el videojoc de Alien vs Predator de 2010. Sí. Per a PlayStation 3, Windows i Xbox, no? Sí. Crec que sí. No, Xbox 360. Xbox 360, sí. Que la foscor estava molt aconseguida, no veies els bitxos bé, tenien una intel·ligència artificial brutal, eren molt llestos. Jo me recordo també, sí, dels primers Alien vs Predator que van traure, és de 2007, 2006 o per ahí. Jo me recordo que sí que vaig jugar un poquiu i Predator era jugar amb el Predator, que bé, per a espectadors que no sàpiguen, bueno, espectadors, els oients. La saga de videojocs d'Alien vs Predator, se pot dir que n'hi varis. La cosa va començar en Super Nintendo, o abans fins i tot, crec, però crec que el primer videojoc va ser per a Super Nintendo i Game Boy. Però en fi, que bàsicament en quasi tots sempre s'ha pogut triar entre tres races, humà, Predator i Alien. I en fi, és veritat, és el que estàvem parlant. Jugar amb el Predator és diversió pura i dura. I en fi, i amb l'humà és passar-ho mal. És molt mal. En veritat, amb l'humà jo em passar-ho mal. Doncs bé, i bé, què vull dir jo, Olcos? Més coses que podem parlar. Sobretot m'intriga molt la part que podíem parlar de Alien... Bueno, alguna cosa més que contar sobre la segona pel·li? O... Sobre la segona pel·li, bàsicament a la pobra Ripley pues, tornant a veure el bitxo que tant terror li donava i multiplicat per 1000. Sí, no, la idea és molt bona, Sí. La idea és molt bona. James Cameron ahí jo crec que la va... Sí, va plasmar que el modo de vida de Alien és com una colmena d'insectes. Sí, el concepte d'insecte, sí. Molt interessant, sí. Això sí, el concepte d'insecte. Sí, el concepte de Ridley Scott en un principi, en la primera pel·li, era més bé com algo fantasmal. Sí, era com un monstre de pesadilla autosuficient, sí. Que és autosuficient per tot, no necessita ningú. Sí, cert. I també dona por, això dona por. Dona por, sí. Eixe terror còsmic que recorda un poc a Lovecraft. Lovecraft, ahí està. És que m'ho estic encant a Lovecraft només... Sí. Està tot inventat. Sí. Està tot inventat. Està tot inventat perquè era això. Segur que Ridley Scott va llegir a Lovecraft i Lovecraft jo crec que se va llegir el Ciprianillo, el llibre de Sant Ciprià, perquè és que se nota. Quan tu te llegis el Necronomicon i el llibre de Sant Ciprià, que també podíem fer algun podcast d'això, i conec alguna persona que pugui parlar-nos sobre Lovecraft, sí. Golcos? Jo crec que... El coneixem tu i jo. El coneixem. Jo crec que algun dia podíem convidar-lo també a fer un podcast a veure que mos parle sobre el món de Lovecraft. I bueno, podríem passar a altres pel·lícules. Exacte, és el que t'he dit abans. Podríem passar ja a parlar d'Alien 3, no? Sí, Alien 3... Jo crec que té més suc, veritat? Té molt de suc, o sigui... Té suc del bo va parlar. Va ser molt odiada en el seu temps. És que la versió definitiva era una real merda. La versió cinematogràfica que va eixir al cinema estava retallada, però vamos, sí. Hasta no le van deixar ni els ossos, la van retallar a pinyó. I bueno, la va salvar la versió estesa que se va fer anys després. Que van incluir aquestes escenes eliminades, van incluir molts minuts de duració i va eixir una bona pel·lícula. O sigui, no és com Alien el octavo passager ni Aliens el regrés, però va ser una molt bona pel·lícula al final, en aquesta versió estesa. No, sí, dona de fer això als oients, que és veritat. En Alien 3 teniu que anar amb molt de cuidado, que sí? Sí. Perquè tant Golcos com jo hem vist les dues i la primera, l'oficial, una autèntica cosa avorrida, bodrio i que... És que no té transfondo, els personatges no t'arriben, no expliquen els personatges. Exacte, comparada amb la primera i la segona, dius, com hem pogut fer això en la 3? En canvi, la versió estesa té girs argumentals que no t'esperes i transmeteix molta emoció en la pel·lícula. Hi ha que veure la versió estesa, era això. Sí. D'Alien 3, la versió estesa. D'Alien 3 també està interessant eixe concepte de l'Alien Ghost, per així dir,
perquè va a quatre pates. Sí, ahí crec que hi ha material vitat, però jo crec que podries contar-nos bastant sobre la producció i el moment sobretot que se va filmar, que crec que hi ha bastant suquillo, a part de lo dels guions, que me vas comentar que també podries comentar-ho. Sí, els guions. Lo dels guions que hi ha per Alien 3. També podries comentar-nos, que està molt interessant, el tema de la garracares i els diferents bitxos de gos que tenien preparats, o com era? Sí, és que en la versió cinematogràfica se'ns mostra el típic agarracares, però en la versió estesa, alerta de spoiler, Bé, fas bé, en la versió estesa el facehugger és diferent. Està acorassat, té com membranes que uneixen les pates com si foren aletes, i bueno, s'especula per ahí, perquè me pareix que no hi ha res confirmat, que se podria dir que és un facehugger reina, o sigui, té dos embrions en lloc d'un. Un facehugger reina? Sí, bueno, s'especula, no està confirmat tampoc. Té un embrió el d'una reina i el d'un alien corrent. Clar, perquè en cas de que, com va passar en Alien 2, que la colònia se va destruir, a modo de salvoconducto, suposa que la reina en Alien 2 va col·locar això ahí a modo de supervivència. I clar, va posar l'ou d'una reina, pareix. I clar, una reina... Agarracares d'Alien Reina. Sí, perquè jo pense que tindria sentit que tinguera dos embrions, i és que en la peli hi ha dos aliens en un únic agarracares. O sigui, per deducció, crec que, vamos, és així, no queda altra. No se mostren mai dos agarracares, se mostra uno. Se mostra un. I és especial, en este cas, no? És diferent, és algo més gran, acorassat, és marró. Exacte, m'acaba de recordar, si comparant la versió normal i la versió estesa d'Alien 3, el moment tant de el gos infectat en l'agarracares, com quan ix el bitxo del bitxo d'agarracares, o sigui... Sí, també és diferent. Del gos, o que era una mula. Era una vaca, sí. O era una vaca, la versió estesa és que és una vaca. La versió estesa és una vaca. És una vaca, i tota aquesta seqüència llarga, és que d'Alien 3 pareix que havia molt de material, veritat, i, bueno, compte. Sí. Sí, se van filmar moltes escenes i van descartar algunes de la versió original a l'estesa, però bueno, la van salvar, com va parar. I clar, tornant al tema del facehugger, jo crec que tindria sentit que a modo de supervivència el facehugger tinga dos embrions, uno de reina i altre d'un alien corrent, perquè la reina necessita algú que li cortelli per infectar, no? Exacte, però... Claro, el mateix facehugger dius... Pues jo és que lo de això no sé si està molt ben explicat, però jo un poco lo que tinc és que... Jo tenia pensat que crec que de les dones és una reina sempre. No. No, veritat? No. Això depèn del facehugger... Bueno, suposa que depèn del facehugger. Jo crec que sí. O sigui que hi ha un facehugger que infecta en reines, inclús a homes? Claro, per què no? Bueno, clar, és veritat, si és un facehugger, és un agarracares... Les dones tenen xiques i xiquetes, vamos. No, sí, exacte. Per això te dic. Sí, exacte. Ostres, molt interessant, sí. I és curiós també com... o sigui, és una deducció meua o fantasia meua, crec. Però bueno, és curiosa. Com Ripley té un alien reina dintre, però l'alien corrent és un gos, no? És el gos que serveix a la reina, no? És el gos de la reina. El gos sempre és el més leal al dueño, no? I curiosament és un alien gos. És un alien gos, bueno, o mula, la versió estesa, o una mula o vaca, no sé lo que era. Sí, però bueno, la forma és la mateixa. Va a quatre pates i corre molt. Sí, després el bitxo no canvia. Tant que la versió estesa com normal, si l'han vist la pel·li, no canvia. Però és molt curiós això, la forma en la que se forma, i sí que... Sí, està molt interessant això, la veritat. I bé, no sé, si vols ja passem a parlar del tema dels guions. Els guions va ser una odissea. Sí, veritat, què va passar en els guions d'Alien 3? Jo crec, en Alien 3, jo crec que se van gastar més diners en guions que en rodar la pel·lícula en si. Déu meu. Sí, perquè és que el pressupost d'Alien 3 va ser una bestialitat, o sigui, veies el que havien invertit i és que jo crec que la majoria serien de guions.
Perquè, vamos... van haver lo menos 8 guions 8 guions? O aixina, sí. Què? 8 guions van fer per una pel·lícula? Sí! Van fer un mogolló de guions. Però per cada guió la Fox tenia que pagar, clar. Clar, el guionista fa el seu treball i tenen que pagar-li. O sigui, la Fox se va gastar... Jo pensava que en 4 o 5, però 8. Però crec que... Mare de Déu. Crec que per allà aniran els tirs. Sí. Mare de Déu. No, això no ho sabia jo molt. Me cago en tina. Entre 5 i 8, diria jo. Entre 5 i 8. Uau. I se van plantejar idees interessants, altres descabellades, però al final, entre tots els guions, pues, David Fincher i el guionista que li va tocar, no recordo el nom ara, van aconseguir agafar els elements més atractius dels altres guions i van fer la pel·lícula d'Alien 3, que va eixir bé, la versió estesa. La versió estesa, exacte. No contem la versió cinematogràfica perquè és avorrida. És molt avorrida. És que és això, perquè la versió normal la van fer així de mal, de roïna. Per motius de duració. La Fox volia pasta. Com que volien una pel·li que no se fora pesar. Però és que no ho entenc. Si se van gastar tants diners en guionistes per després sacar una pel·lícula roïna, perquè és una pel·lícula que és això, és insulsa. Jo he vist Alien 3, és insulsa, te deixa i damunt el final, que és roïn, que és tu, és que damunt és que no se mereix que passi això. I no vull fer spoiler. No, o sigui, no sé, pensava que podríem dir spoilers, però jo què sé. Sí, no, la veritat és que sí, podem parlar de spoilers, la veritat, perquè si no estem tan capats a l'hora de... tan castrats a l'hora de parlar. Home, sí, parlàvem d'Alien. Sí, la veritat és que sí. Donem l'alerta de spoiler i au. Sí, també, veritat. Doneu-li a pausa! Sí, no? No, a veure, tu continua parlant dels guions. Sí, no... Sí, els guions va haver idees tals com una espècie de monasteri espacial fet de fusta, va haver una espècie d'Unió Soviètica futurista, sí, però tampoc eren els roïns de la pel·lícula, com solen fer en les pel·lícules americanes. Curiós. Sí. Van haver moltes idees, algunes d'elles ens mostraven coses que es van implementar fa poc en l'última pel·lícula que se va fer d'Alien Covenant. Sí, què elements? Que curiós. La idea en Alien Covenant veiem alien blanc, aixina... Sí, el neomorfo li diuen, no? Sí, neomorfo li diuen. Neomorfo, sí. Que pareix que la gent s'infecta a través d'una espora. Pues este concepte d'espores ja estaven en guions que se van descartar de Alien 3. Sí. Les espores has dit? Sí. Sí, en Alien Covenant hay unes plantes que tenen espores negres, en el planeta ese d'estius grandiós. Sí, hay com una espècie de bulbos aixina que els pisen i és una espora, se li clava uno per la orella i després li és un alien ahí de l'esquena. Sí. En pates i tot. Sí, me recorda, sí. No m'agrada a mi molt la idea. Jo vaig veure... Bé. Home, és que... Si parlar de Covenant jo crec que donaria per un programa enrere, crec jo. Covenant és que... Parlar d'Alien Covenant pues donaria per un programa enrere, me pareix a mi. M'haguera agradat que fos altra cosa, perquè estime molt Alien, però... Sí. Uf. No, sí, ara... Bé, també és una saga que està també molt... explotada. Està molt explotada i també... O sigui, innovar en Alien, bueno... Això és un altre tema, anem a continuar parlant d'Alien 3, que això jo que podem parlar després d'això. Però sí, volia puntualitzar això, que en Alien 3 se van usar coses que se van rescatar temps després fa poc en pel·lícules recents com Alien Covenant. Vaja. Bé, i sobre Alien 3, no sé... Conta-nos alguna més dels guions, no? O sigui, n'hi ha molts. A part, hem parlat que hi havia uns elements que s'han reciclat molt. Per cert, lo de la Unió Soviètica me pareix que no sé si és en el videojoc d'Aliens
Me suena a mi que ho nomenen en el... Unió de Països Progressistes, La UPPS, algo així. Sí. Claro, sí, és una referència a la Unió Soviètica futurista o algo així. Sí. I és curiós perquè el 1991, que és d'aquesta pel·lícula, la Unió Soviètica estava caent-se. Jo no sé si s'haurà caigut ja quan van estrenar Alien 3. No sé si se va caure o estava desfent-se. Però les repúbliques soviètiques estaven, bueno, ja acabant-se que... Mira, en Alien 3 és curiós, entre comilles, va ser la pitjor pel·lícula, però és el que més videojocs va tindre. Sí. És el que més videojocs va tindre. Exactíssim, hòstia, sí, això podem parlar, ja que estem parlant d'Alien, que bé, que també, no sé si farem un altre programa d'Alien, perquè igual se mos en mal temps i podem deixar coses per un altre dia, però és veritat, això, veritat, quants jocs videojocs d'Alien en hay? D'Alien 3. En hay un fum. D'Alien 3 en hay un fum, veritat? Sí. Jo crec que per totes les plataformes de l'època. Nintendo, Game Boy, la Game Boy ladrillo, la primera, Commodore 64. Segurament, si había algo para Commodore, igual para Amstrad també habría algo. Què més? Mega Drive, Super Nintendo, que Super Nintendo és la millor versió i que per ser estic jugant el joc en la Canon. I és un jogasso, l'Alien 3 per a les NES, que també recomano als oients que si tenen les NES Mini se l'instal·len en les NES Mini perquè val la pena jugar-lo sobre una tele gran. I, en fi, és un joc difícil, guai, és una aventureta, no hi ha molt diàleg, però és aventureta i és fotuet i dona feina. I bé, no és un survival horror, però també les passes molt mal, t'acaba la munició, t'esbarra de vida, hi ha moltes missions, en fi, està molt interessant aquest videojoc d'Alien 3 per a Super Nintendo. La veritat és que la resta de jocs d'Alien 3, excepte el de Game Boy, que també és una aventura, la resta de jocs d'Alien 3 són molt recreatius. És un mata-mata, és avançar, te ponen un temps, rescates a la gent, s'acaba el temps, o sigui, o rescates a tota la gent o se t'acaba el temps i deixes de jugar, és game over. Podríem passar ja a altres pel·lis, ja, la veritat. Sí. Bueno, podríem parlar d'un altre videojoc, que ja xerifar-me, pues... Alien Trilogy, com no? Parlant d'Alien 3, Alien Trilogy té que... De PlayStation, sí, Claro. Bueno, PlayStation i ordinador, Windows 95, va així. Sí, grandíssim, Alien Trilogy, sí. La música boníssima, que també hem posat alguns catxos de música, com estareu escoltant per darrere, música de fons. I bé, Alien Trilogy bàsicament és una espècie de fusió de les tres primeres pel·lícules en un sol joc, que en un argument així molt mesclat, perquè t'ho barregen tot, te barregen les tres pel·lícules com si foren en una, i ho caguen ahí, ala, en un sol joc, però bueno, està molt bé. Que després jo crec que Alien Resurrection per a Play 1 també, jo crec que és una continuació de l'Alien Trilogy. Sí, se podria dir que sí. Perquè no continuava tan bé la pel·lícula i té una jugabilitat similar. Sí, exacte. I Alien Resurrection per a Play 1 també és per a PlayStation 1, que va ser en exclusiva per a PlayStation. També té un recorregut i unes mecàniques molt difícils, Sí. Sí, i té una curva de dificultat molt alta. Sí, i és algo diferent a l'Alien Trilogy, aporta més mecàniques, així entretingudes. Per exemple, no hi ha música en Alien Resurrection, en el joc d'Alien Resurrection. És com el joc de Quake d'ordinador, que no tenen música, crec. És tot foscor, o sigui, és més fosca que la pel·lícula. Mare Déu. És curiós, sí. Sí, jo vaig jugar molt. I no portes només a un únic personatge, crec que pots arribar a portar a 3, que un d'ells és l'androide que interpreta Winona Ryder. Té una mecànica del facehugger mai vista. Sí, com és esta mecànica? Si en Alien Trilogy t'agarrava un facehugger i te sacava vida, simplement. Però en Alien Resurrection de PlayStation 1, si t'agarrava un facehugger directament no te matava, però te deixava inconscient i te despertaves, literalment te infectava i tenies un temps antes de que nasquera la larva i tenies que arribar a un punt on hi havia un objecte on una cura. Una cura, te destruïa la larva que tenies dintre. Una cura. I si s'acabava aquest temps, doncs bueno, eixia el pitjor. Interessant concepte, sí. No s'ha vist mai, crec, algo així en un joc d'Alien.
Crec que no. Aixina... Bé, també els oients hem passat a parlar ja dels videojocs, hem deixat un poc la part cinematogràfica a un costat, perquè ja m'ha acabat el temps. Bé, també estem començat i és un poquet caòtic l'ordre de les coses que estem parlant, però és el primer programa, jo crec que millorarem. És el primer programa que fem, de podcast d'estos, de programa de ràdio, no? Aquí no som professionals, ni tenim estudis en cinema ni periodisme, però en fi, som apassionats, som fans i som apassionats i això és important també. I bé, sí, parlant de videojocs, continuem parlant de videojocs, que un concepte similar jo crec que m'ha agradat molt a mi, dels jocs que he jugat d'Aliens, és de Aliens Infestation de la Nintendo DS i l'Aliens, com se diu de la Game Boy Color, ara no m'eix. Thanatos. Sí, l'Alien Thanatos. I l'Alien Thanatos era de que tenies com diversos soldats per portar. Bé, no, mentira, m'equivoco, aquest concepte no hi en Aliens en l'Infestation. En l'Infestation de la DS... En l'Infestation de la DS tu vas rescatant soldats per ahí que te trobes. Però quan moren. Moren de veritat. Moren de veritat. En el de Game Boy Color hi ha un concepte molt interessant, que jo l'he jugat, el Thanatos, que quan te maten un personatge de l'equip pots tornar a rescatar-lo. Pots tornar a rescatar-lo abans de que s'acabi el temps. O sigui, hi ha un contest 200 segons i te toca buscar-lo per el mapejat i abans de que l'isca l'alien del pit. Que exacte, en teoria l'han infectat. I és molt curiós perquè tens que anar presa en l'altre personatge i normalment quasi sempre estan en les catacombes, en les clavegueres, aquestes que hi ha en les naus espacials de les pel·lícules, com la Sulaco i totes aquestes que tenen clavegueres. Te toca buscar-los allà i estan apegats en la paret ahí en smogs. I mola molt perquè els rescates i pots tornar a jugar en ell, des del mateix punt o des del principi de la pantalla. Aquest concepte m'ha agradat moltíssim. Està interessant. Està interessant, i crec que no l'he vist en ningú videojoc més d'Alien, crec que no. Me pareix que no. Sí, se podria haver posat en Infestation perfectament, perquè Infestation va ser molt fidel a les pel·lícules. Sí, el de DS, no? El de DS, sí, Nintendo DS. Sí, un jogasso, és un jogasso. Bé, exacte, a molta gent no li podria agradar aquesta vessant de l'acció de la saga Alien, però jo crec que és, veritat, si me permetixes, és una de les coses més interessants que té Alien, que pot tindre una vessant més survival horror i una altra vessant més d'acció. Veritat? Sí, de survival horror en plan amagat del bitxo i coses així, en plan Alien Isolation. Exacte, parlant d'Alien Isolation, millor. Sí, que és un dels últims grans jocs que està disponible per a tots els sistemes operatius d'ordinador, PC, Mac i Linux. I té molt bona intel·ligència artificial. I que dintre de poquet deixarà també per a Nintendo de Switch. Una versió per a Nintendo Switch. Correcte. Una versió per a Nintendo Switch. I bé, parlant-nos que té Alien Isolation, que jo crec que Alien Isolation jo crec que inclús va superar les últimes pel·lícules d'Alien, a Prometheus i Alien Covenant, perquè va oferir a lo millor lo d'abans, lo que havia abans en la saga pot ser, no? Literalment, o sigui, era com fer clons d'Alien a l'octau passager, per així a dir, no? Eixa ambientació ultrafosca enmig de l'espai, altra volta. De que no t'agarre eixe monstre de l'Averno. I bueno, se podria dir que entre comilles és una continuació, a lo millor no canònica, no ho sé, d'Alien a l'octau passager, perquè portem a Amanda Ripley, la filla d'Ellen Ripley. Exacte, sí. Buscant a sa mare. Eixa idea m'agrada molt, de buscar famílies de la Ripley, no sé, jo com a fan m'agrada més això, la veritat, m'agrada moltíssim més que, jo que sé, que altres coses que puguen, no sé, és que... Que bueno, té una continuació en còmic i després la seva continuació del còmic és Alien Blackout per Android. Hòstia, o sigui, és un joc, un còmic i un altre videojoc? I un videojoc en Android. Sí, l'Alien Blackout, sí. Alien Blackout, sí. Que també l'he jugat i, hòstia, és dur, te poses nervis a tope. Però consola no té les mateixes mecàniques que Alien Isolation, veritat? No, és
O sigui, diguem que Amanda Ripley està en un punt dels conductes de ventilació, amagar. I arriba una nau que recapta una senyal de socorro. Això en el 2, no? En Isolation. En Blackout. En Blackout, això, en Blackout, vale. Arriben una nau que havien rebut una senyal de socorro de la nau on estava ella, que estava destruïda ja per l'alien que havia allí. I bueno, tenen que reparar la nau perquè s'havia averiat també, i bueno, tens que guiar-los per la nau a través d'un mapa que tu tens, que la nostra protagonista té en un ordenador. Vaya. Connectat a una red de llum d'emergència, perquè s'havia anat la llum, i l'energia està superlimitada. Pots obrir, tancar portes, pots usar càmeres i donar ordres als personatges que guies, que s'amaguen, que correguen, que vagin a espaiet. Val, sí que és un poquet, si és un joc de mòbil se nota aquesta vessant estratègica de joc de mòbil, no? Això simple per jugar ràpid. Més que una aventura de moure un personatge, córrer, escapar, buscar i fer puzzles, no? Els puzzles, bueno, no hi puzzles, però diguem que tarden un poc en fer-los. O sigui, mentre a lo millor estan reparant un cablellat i tens que estar atent als radars de moviment i a les càmeres perquè per si a casa s'arrimen a ells mentre fan això. És molt... fa atenció, perquè el bitxo també se maneja pels conductes de ventilació i ahir no el veus. O sigui, en qualsevol moment te pot aparèixer, inclús en la sala en la que tu estàs. En la que tu estàs te pot aparèixer. Te pot aparèixer, wow. I clar, quan t'apareix, doncs tens que clicar en la pantalla a la porta on estàs tu a pressa perquè se tanque la porta. I en aquest moment pues, se'n va la llum uns segons, perquè com hi ha poca llum, al tancar aquesta porta se'n va. Se'n va la llum i se reinicia l'ordenador i... Claro, te deixen en una situació... I els personatges que moren, ja no els tens pel resto de l'aventura. Clar, que a lo millor té el joc pot tindre assoliments d'estos de puntuació al final de la partida. Sí, també té assoliments. Que claro, que te dirà, salva-los a tots, ha salvat a 4, ha salvat a ninguno... O sigui, no ha salvat a ningú. En hi 4 personatges només. 4 només. Sense contar a esta, no? Sense contar a esta. Que ella està guiant-los. Ella està guiant-los només, està la Ellen Ripley, no? Que a modo de curiositat, hi ha una Yutani ahí, familiar de la Weyland Yutani, entre els tripulants. Que curiós. Sí. Doncs bé, jo crec que podríem començar ja a parlar, potser, si no hi ha ningú videojoc més així per a comentar. És que n'hi ha moltíssims, la saga Alien. N'hi ha mogolló. És de Super Nintendo, l'Alien vs Predator, n'hi ha mogolló, és de recreativa de Aliens també, és de recreativa els dos últims que a veure si anem a la sala esta d'arcade vintage de Petrer i podem jugar, que m'agradaria estar en recreativa, que en la metralleta esta, que és un joc de pegar i tirar a la pantalla, de recreativa. Sí, d'aixòs clàssics. L'Aliens Extermination. Sí. Està Aliens Extermination i Aliens Armageddon. Hi ha dos de recreativa així d'aquest tipus. Jo vaig parlar d'Aliens de Petrer, d'arcade vintage, i que per cert, si mos estan escoltant, enhorabona per haver inaugurat el museu del videojoc, un dels primers museus del videojoc. Bueno, jo crec que és el primer museu del videojoc en Espanya i està en IBI. Està en IBI i tindrà que ser visita obligada. Algun dia també tenim canalitat de Golcos. Anirem pronte, crec jo. Jo crec que sí. També tenim familiars en IBI. Excusa, ja tenim excusa. Veritat. Sí. No, la veritat és que això de videojocs d'Alien n'hi ha una samarrà i influències en altres jocs que no siguin oficials de la saga Alien més encara. O sigui... Inclús jocs que no són de terror en si han sigut influenciats per Alien. Sí, tant, sí. És que és un poc sobre els videojocs i la influència d'Alien que ha tingut sobre ells. Ha sigut un poc com el que va dir uno dels directors de la saga Metroid, de Nintendo. Metroid i Alien? Sí. Influències, sí, molt bé. Sí, li van preguntar a Yoshio Sakamoto, que és el creador de Metroid,
si Metroid estava basat en Alien, perquè la gent s'especulava molt, i diu que sí, estava basat en Alien. Li van preguntar per què Alien. Per què? I diuen que en l'època en què va fer Metroid és l'època en què se van a començar a fer videojocs. I com no hi havia videojocs, les referències se prenien del cinema. Ah, ja anem. Molt bé, allà anem. Lo mateix va passar Jeff Tunnell i el seu equip quan van fer el project Firestart. Les influències sempre tenen que vindre d'algun puesto. És que és difícil crear algo nou, la veritat. Sempre té influències en algo, ja està. Inclús Yoshio Sakamoto era el de... Sí, el de Metroid. També, sí. I clar, Samus Aran és una dona també al final. També. Ripley és una dona. El concepte de dona també és molt modern, sobretot en els anys 70-80. Claro, en els anys 50-60 ni de conya una dona... Era un poquet rebel fer això. En eixa època. Exacte, els fills dels anys anteriors, o sigui, del baby boom se podria dir, bueno, tampoc són els fills del baby boom, però quasi. Clar, ja reivindiquen més modernitat que els seus pares i la dona ja té un paper fonamental. Sí, vaja que sí. Bé, jo crec que podem deixar de parlar ja dels videojocs d'Alien perquè podem fer un altre programa, crec jo. Sí, però perfectament. Repassem altres, mirem el que no hi hem parlat aquí, ho deixem per un altre programa, que jo crec que estaria interessant fer-lo. I podem passar a parlar uns 10 minutets o alguna així, no sé, poquet, 10 minutets, el futur de la saga Alien. El futur. Bueno, parlem de les altres pel·lícules en altre programa millor, no? Les últimes, vols dir? Home, no hem parlat d'Alien Resurrection tampoc. Exacte, és que hem arribat fins a Alien 3. Sí. Hem arribat fins a Alien 3... Però si s'està allargant massa i partim el podcast si fa falta, és que no sé com va estar. No, podem fer això un altre programa un altre dia, però sí, podem parlar un poquet del... Bé, sí... Sobre el futur, m'havies comentat. Sí, sobre el futur, sí, sense comentar les últimes pel·lícules, se'n pot parlar, sí. El futur de la saga, a veure... Sí, perquè també, bueno, podem resumir que Alien Resurrection, dintre del que cap, no se parla. Està bé, o sigui, va eixir pràcticament a la primera. Sí, exacte. La pel·lícula. Comparada amb Alien 3, sí. Cataplom. Perquè, diguem que en aquest moment la Fox va eixir molt escarmentada d'Alien 3. Normal, perquè li posaven idees sobre la taula, els guions. Fora, massa car. Esto, massa car. Esto, massa car. Al final, pasta en guions. I després retalla'm el temps, que és molta pasta també, pues al final va eixir una pel·li cara i feta un trunyo. I al final van dir, pues mira, tu, director, fes lo que te isca del pardal. I li van donar màniga ampla i va eixir pràcticament a la primera i quasi sense retallar. Vaja, i era el director, crec recordar bé, que era el d'Amélie. El d'Amélie. Com es diu? Jean-Pierre Jeunet? Jeunet, sí. Jean-Pierre Jeunet, crec que era, sí, si estic pronunciant-ho bé, no ho sé. Sí, de fet, té un toc francès, Alien Resurrection. Sí, té un toc francès. Té un toc francès propi d'allí. Està molt bé i me pareix molt bé que tinga influència europea, perquè, en fi... Sí, perquè diuen que aquest humor que se mostra en la pel·lícula és molt francès. Sí, veritat. Sí, té una influència europea, crec jo, Alien Resurrection, se nota, sí. I bé, el futur d'Alien... Bueno, volia exposar-te com un punt, el futur d'Alien. Sí, clar. Tu que eres més entès que jo, crec. És inevitable parlar de Prometheus i Covenant. Jo crec que Prometheus estava misteriosa. Sí. Però és que Covenant... no sé... és que no sé per on agarrar-la. Perdons que li ha agradat la pel·lícula, però és que no... Sí, per a gustos colors, sí. Exacte. I pot tindre molta filosofia i tot el que vulguin, però... És que hi ha coses que se passen per el forro, per exemple... Lo de l'alien que se reprodueix per espora, per exemple. Després de veure Alien Covenant, pues, no és d'estranyar que el descartaren el guió en Alien 3. No s'explicava molt bé per què s'infectava en una espora ni d'on eixia l'espora. Per això van descartar el guió. Veritat.
També la part està on està el tipus en terra, que acaben d'infectar-lo i li ixe l'alien en el cosset menuet i es patetes adult, sí, en forma adulta, se passa en la fase larvaria per el forro, en lloc de deixar un cuc i un alien en miniatura. Sí, jo crec que Ridley Scott ahí, sí, jo crec que va fer el que li va així de ahí, no sé, se me van saltar totes les alarmes. Mare de Déu, senyor. No, sí, no, i rellegint, jo és que només l'he vist una volta, però rellegint ressenyes de gent per pàgines web, és que és veritat, és que no sé si ho fa cosa feta perquè Ridley Scott vol fer una crítica social, però és que els personatges són tan estúpids. Són molt estúpids. I potser a lo fan millor... coses que no tenen molt de sentit. Exacte, potser a lo millor està fet una crítica de que la humanitat en el futur serà molt estúpida, que és que anem pa allí, això és veritat. La gent és molt... Home, o sigui, si intenta... pot ser com més tonta, se podia dir, però és que al mateix temps no m'ho crec perquè és que fan unes reaccions tan tontes i tan... Si intenta transmetre això, molta gent no ho va pillar-ho, però bueno, si intenta transmetre això, bravo, però vamos, a modo narratiu queda un poquet... Sí, és que jo crec que se tapa molt mal, perquè els personatges poden tenir reaccions estúpides d'entrar en un forat que posa un cartell de perill, no te claves ahí, i ells se claven. Sí, algo així. És que és algo així, exacte, hi ha un cartell que posa no entres, i ells entren. Inclús... O sigui, no, és en extrem, però és que és veritat, és que hi ha moltes pel·lícules que passa el mateix, però és que estaven més muntat i tu saben tapar, te dones compte després de veure la pel·li. En canvi, en Alien Covenant, no, en Alien Covenant jo me vas donar compte que veus la pel·li i dius, però què fas, capullo? Què fas un normal fent això? O sigui, això és perquè ho han tapat molt mal, crec jo. Sí, es fan reaccions que no són... La pel·lícula comença en una estació espacial on lleven colonos a un planeta que se pot terraformar. I l'han estudiat a fondo i pot haver vida. I després, per el camí, se troben una senyal d'un planeta que no coneixien, que està pràcticament al costat, i que pareix que, per lo que diu l'ordenador, està superbé, és com la Terra. Però clar, és que te claves allí sense saber les bactèries que hi ni res. Exacte, això l'ordinador, bueno, no crec que siga tan futurista perquè te presenten un futur que no té la mateixa tecnologia que en els altres aliens més futuristes, crec, no sé. Bueno, no ho sé. Clar, és que ten en compte que Covenant és antes de Alien el octavo pasajero. La tecnologia hauria de ser més cutre. Més cutre, més limitada, sí, clar. Sí. Sí, és que, no sé, Prometheus i Covenant haurà molta gent que els agrada, però és que és això. Inclús en Prometheus hi ha alguno que fa unes coses que, bueno, quan ix la cobra eixa una espècie de cuc que bufa com una cobra. Sí. I aquell, ui, mira que bonico, i va tocar-lo. Sí. Però, tio... Si te tobres un bitxo que no has vist en la teua puta vida i vas a tocar-lo. Claro, i damunt t'està fent bufant clarament que és agressiu, no? Sí. Podien haver fet que el tio se donara la volta corrent i el bitxo el pillara. Que també és un poquiu predictible, però bueno, en fi, no són detalls tampoc que aprofundir. Jo crec que, exacte, aquests detalls no són importants. Jo crec que l'important de Covenant va per altres puestos, no? Expliquen. Sí, és un poc, o sigui, eixe robot se'ns presenta a David, bueno, se'ns va presentar en Prometheus, realment. En Covenant continua David, que pareix que a l'androide se li ha anat la xapa i està obsessionat en la creació. I no se li ocorreix altra cosa pues, que crear bitxos mortífers, no? Sí, clar. I veu a la humanitat com a basura, se podria dir. Sí, hi ha un missatge ahí anti... Sí, l'humà crea el robot també vol crear vida, no? I no el deixaven, se podria dir, sí, perquè sempre està queixant-se a l'altre robot de que no el deixaven crear, ni composar res, qualsevol cosa que tinga que volen crear. Però bueno, jo què sé, és un poquet estrany, no? Sí, és que no és una pel·li d'Alien. Veritat, jo crec que anem a aquest punt, no és una pel·li d'Alien. L'actor David Fassenberg ho fa de puta mare. Sí, l'actor del robot. És un bon actor, de David era el cyborg eixe, veritat? Sí. Fa molt bé. David Fassenberg, no. Fassbender. Bueno, era Fassbender, sí. Fassbender, però crec que no m'he equivocat dient-lo. Però bueno, la seva actuació impecable. Lo que passa que un personatge així pues, és un poquet estrany en una pel·li d'Alien. Però bueno.
No sabria. No sabria per on agarrar les coses en Alien Covenant. No, és que és quasi... Jo crec quasi tot. La primera impressió de molta gent és que la heroïna era... També una part de que hay una part en la pel·lícula, un segon facehugger que apareix, que se li agarra uno en la cara i uno ve, agafa un ganivet i se'l saca. Sí, li fa un tall en una de les bolses que té d'aire al facehugger. Sí. I se'l saca. I l'àcid? Sí, sí, li crema la cara, l'àcid, al tipo. Però el cas és que li clava la larva, no el deixa cau quan l'agarra, però és que li clava la larva en lo que dura mig minut o menys. Això és un altre tema, sí. L'alien és que al final, que el negre, que hi ha un negre... No, bueno. Sí, és el corrent, entre comilles. Se passen per el forro tot el... Però és que, clar, el facehugger primer deixa cau a la víctima. I te droga, te dormix, sí. Pa ella donar-hi temps a posar-te l'embrió, que és molt coherent. Clar, però és que se tira... se pren el seu temps. I això és de la primera pel·lícula, d'ell mateixa. És d'ell mateix. És que ell mateixa, o sigui, biològicament s'ha passat per el forro lo de... O és que tenia molta pressa, jo què sé. Molta pressa, no sé. No, jo molta pressa no. Jo personalment és un Star Wars en gore. Mira, de fet... Covenant, Star Wars en gore i... De fet, en la pel·lícula se'ns mostra coses del facehugger contradictòries. A la primera persona que l'infecta un facehugger, si passa aixina, se tira hores el facehugger infectant-lo. Però a l'altre no. Veritat? O sigui, hi ha coses contradictòries ahí. No, sí, és... En fi, jo crec que sí. Com veus el futur de la saga? El futur? A veure, arreglar-ho en una altra pel·lícula és un poquet complicat. Exacte, mos esperant tercera pel·lícula, però... Si Ridley Scott aguanta, perquè està major, com podria continuar exactament a partir de Covenant? Tenint en compte que la versió de Ridley Scott de reproducció de l'Alien es transformarà gent en ous, és possible que la nau que veiem en Alien el Tau Passager siguin els tripulants de la Covenant transformat en ous, perquè n'havien un centenar o 1000. Sí, la nau deixa de... Qui sap? Sí, ja ho veurem el que fan. Jo crec que igual no és inesperable, no mos esperàvem... No. Però bueno, pel meu punt de vista, jo crec que se deixen de pel·lícules d'Alien, que ja està bé, que fallen els còmics que vulguin a modo d'aventuretes. Sí, els còmics estan molt bé. Sí, hi ha còmics que estan molt xulos. Exacte, i molt interessants. Sí, perquè, per exemple, el de Batman contra Aliens, això no... No, això no hi per on agafar-ho. No pinta molt bé. Però bueno, videojocs benvinguts siguen, no? Els videojocs sempre són benvinguts. Sí, els videojocs, exacte. Sí. Pel·lícules no val la pena explotar-lo cinematogràficament. Sí, veritat, possiblement... De fet, hi ha còmics que continuen Alien 2 abans de que se fera la 3. Exacte, i d'això també podíem parlar en un altre programa per a fer-lo d'Alien, que per cert el famós guió descartat de la segona pel·lícula d'Aliens, sí, que James Cameron té en ment, i un altre guionista molt bo, que possiblement igual... Sí, és una espècie de continuació d'Alien 2 sense comptar d'Alien 3 per dalt. Exacte, sí, una idea molt bona, molt bona. Que sí, Cameron vol fer-la. Sí, Cameron vol fer-la, però clar, Ridley Scott ara té la sartén per el mànec i no vol soltar la saga. No ho sé, perquè segons Scott, clar, ell diu que ara la gent... No, perdó. La Fox ara la té Disney. I clar, de Disney. Ell va dir que ell... Per ell faria més pel·lícules d'Alien, però no creu que la indústria del ratolí, que va dir, dona llum verda a un tema tan fosc com Alien. Vaja que sí. Sí, la veritat és que Disney fent-se en la llicència a Xina és molt estrany, ho fan per diners... De fet, se va cancel·lar ja Alien Awaken, que és a Xina com s'anava a cridar-se la continuació de Covenant. Sí. I se va cancel·lar ja per una volta perquè
A Disney crec que va dir algo de que no encaixava en el seu contingut. I collons. Contingut, clar, lo que típic... Lo happy, no? Volen Sí, fer... no, però tenen Star Wars té acció, Star Wars també té drama, però bé, no és el mateix, enfocar-se en el terror o l'acció pot ser veritat. Ja, això és veritat. O sigui, també, sí. Alien, te claven bitxos en la panxa, t'explota Sí, exacte, panxa, sí, és gore, sí, veritat. És més xungo, on va parar? Se'n van a la xapa, sí, t'ha raó, perdó. Sí. He dit una burrada, sí. Jo crec que esto dona pa molt, veus, si ens donamos compte, això dona per a moltíssim el tema. Hi molt de temes. Parlar d'Alien dona moltíssim, podríem fer un altre dia. Inclús algun dia, si te pareix bé xulo tot, podria estar llegir els resúmens que hi ha sobre els guions descartats de Alien 3, perquè alguns són interessants i altres són una nada de olla, però estan curiosos. Interessant, sí. Que en fi, que dona per un altre programa. Doncs bé, jo crec que ja fins aquí podríem tallar ja el primer programa de Checking Pasme, el primer podcast. Esperem que no haver-vos ratllat molt d'intentar... En fi, això no som professionals de la comunicació nosaltres. Som primerizos, bàsicament. Exacte, clar, en fi, però bé, tot el món està fent podcast, mogolló de penya està fent podcast, tu te claves en internet, tot el món, podeu escoltar-me no sé què, faig això, faig l'altre, i hem dit, pues collons, per què no nosaltres tan bé, per exemple? Sí, som igual de panolis que tots, o sigui... Exacte, som igual de panolis i ja està, sí. En fi, bé, jo crec que ja, com a primer programa, està molt bé, jo crec que... Hem tingut una tertúlia. Sí, no, però... bàsicament. Sí, no, van tindre una línia, en fi, hem parlat d'Alien sobretot i el món que l'envolta, i com hem dit al principi, d'això, hem volgut parlar sobre Alien en este primer programa de Checking Pasme, perquè és això, tornem a dir-ho, creiem que és important perquè jo crec que en Alien està el que és això de tot el survival horror, bàsicament. El primer videojoc aquell que va així per a... ara no caic, merda, no tinc aquí la informació. En fi, però era un bitxo que te perseguia per habitacions, Alien, abans de que vinga Project Fairstart en el 88, que això ja és mortal, el 88. Però, en fi, que videojocs de terror sempre l'han hagut, se podria dir, des que se van fer els videojocs, des de 79... No sé, és que aquest videojoc ara no caic de quina. Tenim que parlar, deixar... Clar, és que videojocs de terror, això que has dit, dels bitxos que te perseixen per pantalles, també... ho va fer videojocs com Clock Tower també. Sí, Clock Tower, sí. O sigui, se podria dir que Alien va donar una base brutal pels videojocs de terror. Exacte, ahí està, molt bé. Ben descrivit, vaja. Doncs bé, jo crec que fins aquí el primer programa del podcast de Checking Pasme. Jo crec que el format de podcast és molt còmode, vas parlant. És més còmode que escriure, la veritat, que tens que estar repassant les faltes d'ortografia i coses així, i tens que editar el text, editar les fotos, etc. Però, en fi, que el que volem més bé és dinamitzar la culturilla i, en fi, i per què no, o sigui, el friquisme en valencià, se podria dir. Sí, perquè per desgràcia escassella. Sí, exacte, no, sí, és normal, que la gent ho feia tot o en anglès o en castellà, que hi ha més oients. Clar, és lògic. Però això no treu que, jo què sé, això no treu que estem en la societat de la informació i, en fi, hi ha dret a escoltar i expressar-se, ja que estem en la llibertat que dona internet i, en fi, és això, la llibertat i és és que és democràtic, és algo expressar-se. Sí. En fi. Bé, jo crec que fins aquí ja el programa, tallem ja perquè vam parlar de moltíssimes coses. Moltes gràcies a que mos heu escoltat de principi a fi el podcast i esperem no haver-vos avorrit. I, en fi, idees per als pròxims programes de ràdio tenim moltíssimes més, en un cabàs. O sigui, serà per videojocs. Serà per videojocs i pel·lícules, sí, perquè ja sabeu que Checking Pasme no és només videojocs, també volem parlar un poc de còmics, sèries o productes culturalillos. O inclús productes, llibres, literatura, no? Sí, literatura, claro, sí. Productes culturals, sí, evitant mala expressió, productes culturals. Creacions culturals. Creacions, sí. Productes perquè sigui una fàbrica, una xurrera. Sí, és que mos influencia molt el context en el que vivim, sí. Exacte. Pues bé, fins aquí, una abraçada a tots. Esperem que el següent programa
l'escolteu també i que continueu seguint-nos i no sé, una abraçada i una salutació a tota la gent que ens segueix en les xarxes socials, en Twitter, en fi, una abraçada a tots i salutacions també especials a el xingó que ens ha donat un poquet la idea de Checking Palme, que és el de Radio Hadouken, l'Isra, crec que et dius, Isra, una salutació des d'aquí, si ens estàs escoltant. I bé, fins aquí el primer programa de Checking Palme. Don't need no special suit, don't need no nukes, and don't need no artillery to rip right through your chest. Aliens just stayed inside a living human hosting down some concentrated acid for blood. They mostly come at night.